Un espectacle de dansa explica la relació d'amor frustrada entre el compositor Frédéric Chopin i la jove polonesa Maria Bodzinska. Moja Vieda, la meva desgràcia en polonès, és una creació de la companyia de dansa de teatre de l'Aró, que ara arriba a la Fira de Teatre de Manacor. El Teatre de l'Aró aquests dies ret en homenatge a Frédéric Chopin d'una forma ben particular. El coreògraf mallorquí Carlos Miró ha creat un espectacle de dansa contemporània per celebrar el 200 aniversari del naixement del compositor polonès. Musicalmente se ha hablado mucho de Chopin, se han hecho muchos conciertos y de danza pues poca cosa. De hecho, que yo sepa, somos los únicos, más una compañía portuguesa precisamente, los que hemos tratado el tema. L'obra es titula Moja Vieda i explica la tumultuosa relació del compositor amb Maria Bodzinska, una atleta polonesa de bona família de la que es va enamorar durant la seva joventut. La història, però, no va poder arribar a bon port, fet que va inspirar alguns dels preludis que Chopin finalitzà a Mallorca. La ballarina portuguesa Inés Fortuna i el mallorquí Carlos Miró s'entremesclen amb el públic i durant la funció baixen a platea per ballar al costat dels espectadors. És molt intensa. Toda la parte que es contento, la parte que es triste, lo odio, la frustración, todo está bien explícito. Serà una nova cita per als qui vulguin retre tribut a un dels millors compositors de la història.